Benvinguts a tothom que estigui seguint això, segurament ja amb el xip de treure profit d'aquesta xerrada. Ja us aviso que serà una xerrada express, però amb molt de valor, perquè tenim gent molt potent i a més és un perfil molt diferent, per tant jo crec que podem treure moltíssimes coses. No? La marca personal digital, diríem, és un tema clau molt interessant, però que té molts posicionaments, no? És, diríem, bastant subjectiu. Tots tenim en compte la importància de la reputació digital, de l'empremta digital, el nostre rastre que deixem a la xarxa, però, clar, ens genera com un cert neguit. Ho donem tot a les xarxes socials o construïm la nostra pàgina web, la nostra seu, el nostre blog, que és una de les coses que també que se'n genera. L'atenció és un recurs escàs i hem de treballar perquè ens vegin. Clar, l'economia de l'atenció és un valor molt preuat, però hem de ser molt actius, hem d'aconseguir, doncs, això, cridar tant l'atenció, hem de ser molt constants o simplement hem d'aplicar almenys és més, és a dir, fer molt contingut de valor perquè se'ns conegui per aquell contingut i no cal tenir aquesta activitat frenètica, aquesta, diríem, ansietat digital. Bé, tenir presència en digital, clar, surt a compte. Són altres preguntes que deixo a l'aire perquè vosaltres ho penseu, ens podeu deixar també les preguntes al xat i per l'exposició dels nostres convidats. No? De fet, són preguntes amb opinions diferents i per això avui tenim perfils diferents que poden aportar fins i tot punts de vista diferents i això farà que tots els que ens esteu escoltant agafeu d'aquí i d'allà i podeu construir el vostre propi criteri, no? que diríem que cadascú, doncs, pot construir la manera en què vol estar a les xarxes. De fet, una altra de les preguntes claus és: haig de tenir jo el control del que surt a les xarxes o si faig bons continguts tot això ja estarà ordenat? Per tant, és un tema que és molt llarg. Bé, us presento la primera persona, és en Josep Lluís Martí, és professor del Departament de Dret, expert en filosofia del dret. Si poses a Google Josep Lluís Martí, la paraula predictiva és UPF. Jo penso que això és bo. I de seguida et surt el seu compte de Twitter, on és molt actiu. És un exemple de bona marca personal. De fet, a Twitter és curador de continguts, jo diria. Entra en conversa, aporta coneixements de valor. Hauríem de saber ara si aquest és el seu objectiu i de quina manera treballa la marca personal i quina importància li dona, o és el fet de... o realment no ho acaba controlant, però li acaba sortint bé perquè el que fa és de valor. Josep Lluís, endavant. La veritat és que la marca, jo mai m'havia plantejat que hi hagués tal cosa com la marca personal i encara menys la marca digital, i això no era volgut. Vaig estar un temps al meu compte de Twitter amb una activitat baixa, com la majoria dels usuaris de Twitter, i de fet en el meu cas personal vaig començar a escriure més sovint i també a tenir més ressò i a entrar a tenir una mica més de públic, de seguidors, l'any 2017. També els aconteixements que passaven, doncs, també acompanyaven a que es generés molta necessitat de saber, no? de tenir anàlisi política i anàlisi jurídica i si pot ser combinar aquestes dues perspectives, que és el que jo he fet sempre, perquè jo vaig estudiar dret, llicenciat en dret, però després vaig doctorar-me en polítiques, no? I he treballat sobre temes de democràcia i de participació, amb la qual cosa, evidentment, el 2017 no podia estar callat. I llavors em vaig trobar una mica, per la meva sorpresa, una mica un ressò que jo no m'esperava, per tant no era volgut en un primer moment. El que sí que és cert, pensant en termes de marca, és que tot i que jo no era conscient del que estava començant a succeir, el que sí que és cert és que a partir de bona, des de bastant al principi, vaig marcar uns objectius que per mi eren importants i que si no els hagués pogut complir segurament no hagués seguit a Twitter. I un d'ells és intentar publicar efectivament continguts de qualitat amb valor afegit, com tu deies. Per mi això és fonamental, perquè si no, no perdria el temps, francament, a la xarxa. I el segon, per qüestió de caràcter personal, però també perquè m'he dedicat tota la meva vida a investigar sobre la deliberació pública i sobre la democràcia deliberativa, vaig intentar modestament, des del meu petit racó i amb el meu granet de sorra, vaig intentar que el nivell de la discussió pública fos més alt. I per això, si potser un tret que jo associaria a tot això, ho parlo retrospectivament, perquè en aquell moment no ho descrivia en aquests termes, però si hi ha algun tret que potser jo personalment destacaria del meu intent, després me'n sortiré o no, però del meu intent de gestió, de comunicació i de divulgació de continguts a la xarxa, és justament aquesta actitud oberta a discutir no només
poso la meva opinió i plantejo, a més faig fils molt llargs, a vegades massa llargs, sempre m'ho diuen, però sinó que a més, si algú s'enganxa a discutir amb mi, sempre que sigui sobre la base d'arguments, jo també responc i ha sigut des del principi una prioritat per mi, entrar en el debat i intentar millorar o aportar el debat en la mesura que jo pogués. Jo suposo que tu, a la pregunta o al comentari aquest de a que a Twitter tothom insulta i tothom es baralla, deus pensar, depèn de quina bombolla tinguis tu a Twitter, no? Perquè vull dir, hi ha fils molt interessants i si tu segueixes gent que té fils interessants, igual insults no en trobes, no? Vull dir, estàs d'acord, no? Absolutament. A veure, com tothom que té una certa rellevància i impacte a alguns dels missatges que escriu, a vegades he rebut insults massivament, algunes vegades molt, i és desagradable, per això és desagradable per tothom. Però també, per una banda, Twitter té l'avantatge de que pots mutejar o bloquejar usuaris i això et permet anar perfilant una mica l'audiència cap a la que tu et dirigeixes. I jo ho intentava fer molt poc al principi i després em vaig veure obligat a fer-ho, malauradament. Però, jo crec que hi ha molts twitters, no? Aquesta és una de les lliçons que tenim de les xarxes, hi ha molts twitters. I jo que estic present, diguem, des del 2017, a televisió, ràdio, premsa i xarxes, quasi diria que sóc més lliure quan escric a les xarxes. I sí, a vegades m'insulten, bueno, ja també arriba un moment que t'acostumes, no? Malauradament, crec. La pell se't fa més gruixuda, jo crec que això és negatiu, però bueno, és una qüestió de supervivència. Però jo sóc més lliure perquè no tinc restriccions d'extensió, per exemple, crec que m'adreço a una audiència més àmplia, diguem, amb la que puc. O sigui, perquè a qui no li interessa el meu fil, perquè potser és massa tècnic, un dia determinat, doncs no té per què llegir-lo, no? I per tant, em puc permetre un dia escriure sobre una cosa i un altre sobre una altra. I, per tant, jo crec que hi ha insults, sens dubte, però també hi ha alguna cosa altra i sobretot, i això és per mi molt important, Twitter serà el que els usuaris de Twitter vulguem que sigui, en part. Després hi ha el tema de l'arquitectura de la plataforma, dels algoritmes que hi ha darrere, etc. Però en part nosaltres podem moldejar Twitter per fer perquè sigui allò que volem que sigui. I jo intento modestament que sigui un lloc deliberatiu. I m'imagino que al principi ho devies haver fet de forma molt intuïtiva, però has acabat tenint un llibre estil propi de com vols que la gent et conegui, no? Perquè tu tens una personalitat, diríem, fora de la xarxa, però a la xarxa i a la teva actitud, o si bloquejo o no bloquejo. Aquests són una mena de llibre d'estil que tu t'has fet, no?, a nivell de marca personal. Sí, hi ha una sèrie de regles que he anat adquirint a poc a poc, vull dir que conforme les anava necessitant, no?, perquè no vaig fer mai un plantejament així partint de zero, no?, de quines seria aquest llibre d'estil, però sí que conforme he anat necessitant desenvolupar com unes màximes de comportament, les he anat fent, no? I per exemple, per mencionar-ne un parell, la primera fonamental, jo crec que aquesta àmpliament compartida per sort, és ser molt respectuós sempre amb tothom, vull dir que no tinc per què discutir amb ningú i si algú m'insulta doncs o no li responc, però no tinc per què entrar en l'insult o en la discussió barroera, i això crec que és molt important perquè si entrem en una vocació d'intentar elevar el debat públic, doncs és justament per fer-ho, no per crear encara més soroll, no? I la segona, una potser més sorprenent, que a mi m'ha funcionat molt bé, jo recomano a tothom que l'utilitzi, que és que la gent que m'insulta normalment, no ho faig el 100% de les vegades, però normalment els hi dic, no hauries d'insultar, estàs embrutant la xarxa i això no contribueix en res al debat. Si tu creus que aquesta és la teva aportació en el debat, jo crec que això no condueix en res. Haig de dir que la majoria de la gent em retorna un insult encara més gran, però hi ha un percentatge, no sabria dir quant, potser un 20%, un 15%, de gent que em demana disculpes i em diu, ho sento, m'he calentat en el debat i no volia insultar o si s'ha sentit ofès no era la meva intenció. I jo crec que això ja val la pena. Entrar en conversa desactiva, això totalment, no? I a més potser el que volen és cridar l'atenció, no? Se'ls hi faci cas una mica. Bé, moltes gràcies, després ja respondrem algunes preguntes. L'Anna Freire és professora del Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, experta en intel·ligència artificial i Big Data, és dona investigadora i dins de l'àmbit de la tecnologia, per tant, un actiu que cal visibilitzar, i no només aquests dies, sinó tot l'any, no només 8 de març. Té diversos premis i reconeixements, precisament és la impulsora del projecte internacional Visibilízalas amb W de Woman. Si poses a Google Anna Freire, apareix de seguida també la paraula predictiva UPF, i el primer resultat és el seu web. Això ja m'he pensat, oh, molt bé, no? Vull dir, primer resultat al web. La seva seu central, on recull totes les seves intervencions i s'explica ella mateixa qui és sense dependre de cap xarxa social. Allà veus tot això que us he dit, a cop d'ull i de forma molt ràpida, i un exemple també de control de marca personal, en aquest cas l'Anna, jo he vist que ella controla, no?, el que veuen d'ella a la xarxa. És una intenció, això?
Explica'ns tu com ho treballes i quina importància li dones. Vale, gracias, Mariola. Pues sí, en primer lugar, bueno, decir que no soy experta en temas de marca personal, lo fui haciendo un poco bajo demanda, pero me está funcionando bastante bien, con lo cual creo que cualquier persona que se plantee impulsar un poco su marca personal, creo que lo puede conseguir, ¿no? Con más o menos éxito, pero bueno, de momento a mí no me está yendo mal. La idea por la que yo decidí crear la página web y mis perfiles en redes sociales fue como respuesta a esta responsabilidad que tenemos los investigadores de hacer transferencia y conocimiento no solo a la comunidad académica, sino a la sociedad en general. Y creo que es algo fundamental que no todos los investigadores hacen, pero que me parece muy necesario, sobre todo en una sociedad en la que la tecnología cada vez tiene más peso y que mucha gente todavía no comprende. Se está generando mucho miedo en torno al tema de la inteligencia artificial, por ejemplo, y creo que los investigadores en estos temas tenemos la responsabilidad de hacer que el público en general entienda las implicaciones y los posibles efectos de la tecnología en la sociedad. Y por eso decidí desvincularme un poco de una página académica en la que generalmente vemos más las publicaciones científicas, los proyectos en los que estamos involucrados, y crear una página web en la que, bueno, yo misma controle exactamente lo que difundo, ¿no?, y lo que quiero publicar, y que sea en un lenguaje que más o menos el público en general, la sociedad en general, pueda entender. Entonces lo hago a través de vídeos, de intervenciones que tengo pues a lo mejor en otros medios o charlas que doy, que son con un lenguaje muy simple que todo el mundo puede entender. Y la verdad es que está funcionando bien porque gracias a eso me han surgido incluso nuevas oportunidades de investigación. Me han contactado investigadores de otros campos, pero que en cierto modo se relacionaban con la investigación que yo hacía, porque ahora mismo estoy trabajando en el ámbito de la inteligencia artificial aplicada a enfermedades mentales. Entonces, en un primer momento me era muy difícil encontrar psicólogos o psicólogas que quisiesen colaborar con nosotros, y desde tener un perfil público incluso algunos me han contactado desde cero, ¿no?, con lo cual para mí ya eso ha sido un éxito total. Y después, bueno, parte de los reconocimientos que he tenido, pues estoy segura de que han sido también por esta imagen personal, que, bueno, ya te digo, no viene de una experiencia muy alta en temas de comunicación, ¿no? Y por otra parte, quería también animar a la gente a que crease su propia marca, porque aunque yo trabaje en tecnología y puede ser a lo mejor un poco más fácil para mí crear una página web, por ejemplo, hoy en día tenemos muchas herramientas, que ya se habló también en la primera sesión, para crear nuestra propia página web. Incluso Google Sites, puedes crear una página prácticamente como quien edita un documento de texto, y es muy barato conseguir tu propio dominio, pagar tu propio dominio. Es decir, a lo mejor 10 o 15 euros al año puedes tener tu propio dominio, que te da pues una personalidad propia, ¿no?, en lugar de tener tu marca personal asociada a la institución en la que trabajas. Asociado al proyecto Visibilízalas, también ahí sí que me centro más en redes sociales, porque es un proyecto, un concurso internacional destinado a centros de primaria y secundaria, Cataluña, España, Latinoamérica. Y la primera vía de difusión que tuvimos fue la página de la Pompeu, pero también el Twitter de Visibilízalas. Y la verdad es que nos impactó mucho porque, bueno, hacemos un cuestionario cuando los centros se inscriben, y Twitter era el medio de comunicación que más inscripciones nos había traído al concurso, ¿no? Y bueno, cruzamos fronteras con Twitter. Parece que a veces estamos en una burbuja pequeña, pero realmente ya están participando centros de 5 países diferentes, de Ecuador, de Venezuela, de México, de Colombia, de España, y cada vez va increciendo. Este año acabamos de cerrar las inscripciones con alrededor de 1.700 estudiantes de todo el mundo, ¿no? Y sí, el máximo impulsor ha sido desde el minuto cero Twitter. Sí que es verdad que este año tenemos ya un equipo de estudiantes, además de la Facultad de Comunicación, que nos están ayudando un montón también a hacer difusión, ya con llamadas directas a centros y todo, pero he de decir que seguimos con la línea de que las redes sociales es el medio por el que nos entra un mayor número de inscripciones, con lo cual es muy importante también trabajar este año. Clar, és que el que ha canviat moltíssim és que abans la gent buscava, no? Entrava a internet i buscava, i ara, sobretot a aquestes edats que tu parles, s'han de trobar la informació a les xarxes socials perquè no l'aniran a buscar mai, però en canvi, en el cas de la teva marca personal, i tu que domines el Big Data i la intel·ligència artificial i les dades que tenen les xarxes socials, vas dir, no, no, jo vull tenir una pàgina web, no? Suposo que és amb aquesta idea, no?
Sí, exacto. Sí, quiero tener mi propia página web, que ahí yo pueda dar la visión de lo que yo quiero, de lo que yo trabajo y dirigida a la gente que, pues, que a lo mejor me puede interesar más, ¿no? O pues lo que comentaba antes, exacto, que toda la sociedad tiene también el derecho a saber qué se está haciendo en investigación, sobre todo pues, los que trabajamos en universidades públicas, ¿no? I la gent que creu que estan a les xarxes socials ja n'hi ha prou, tu recomanes tenir una pàgina web per fer marca personal? Sí. O només a les xarxes? A ver, probablement el punt d'entrada inicial lo haría con una red social, ¿no? Y ver un poco pues esa interacción, ver cuánto puedes dedicarle a una red social, ¿por qué? Porque es mucho más fácil, ¿no? A la hora de crear un perfil en una red social es algo que puedes hacer en 5 minutos. Una página pues te puede llevar un poco más, pero bueno, igualmente ahora mismo hay plantillas que muy sofisticadas sí, que en una tarde puedes montar una página. Pero sí, igual empezaría por una red social, ver cuánto tiempo le puedes dedicar, porque sí que es verdad que después tienes que estar pendiente de actualizar contenidos y bueno, sí, eso es algo que lleva su tiempo. Molt bé, gràcies, Anna. L'Esther Oliveres, ella és professora del Departament d'Economia i Empresa i delegada de Sostenibilitat de la UPF. Si poses Esther Oliveres a Google, de seguida et surt la paraula investigadora, no sé com definint-te, i la teva fitxa a la web, a la UPF. L'Esther fa articles d'opinió en mitjans tradicionals o més aviat convencionals i es limita a compartir una mica els seus perfils de xarxes aquests articles. No? Jo crec que l'Esther és un exemple de posar poc contingut però que sigui de valor. Quan té una cosa que creu que és compartible, ella ho comparteix, però no aquesta regularitat, aquesta ansietat per anar publicant. No? Explica'ns una mica, Esther, quina és la teva posició davant les xarxes socials i de quina manera ho fas i si això que he vist és la intenció. Sí, de fet, jo vaig començar a escriure al periòdico perquè em van trucar un dia que necessitaven un article per al cap de 3 o 4 hores. Era un article sobre la vaga de taxis, que potser aviat doncs, en tornarem a tenir, no? Segons sembla. I el vaig escriure i en aquell moment em van dir, tens perfil de Twitter? Dic, sí, el van posar. I després em va sobtar que vaig rebre comentaris de tornada pujats de to. I això em va tirar enrere, perquè era el primer article que publicava i el fet d'associar-ho a Twitter, aquesta reacció, doncs vaig decidir que preferia que els articles no estiguessin vinculats a Twitter i que després doncs, jo ja decidiria si els feia públics o no. Llavors, a mi, personalment, vaig molt justa de temps i prefereixo dedicar el temps doncs, a escriure i sobretot en la premsa tradicional que trobo que falten moltes opinions de dones. La premsa econòmica, hi ha moltes opinions d'homes columnistes però molt poc de dones i de fet és una de les coses que em van explicar al periòdico precisament que tenien dificultats per trobar dones que fessin un article d'un dia per l'altre que diu un home mai em dirà que no escriure, en canvi les dones doncs, els hi costa estar preparades. Llavors vaig dir, bueno, doncs m'hi he de llançar. Llavors a vegades escric sobre temes d'actualitat o sobre temes que m'interessen a mi i intentar, sí, això, doncs, ser una mica regular, un cop al mes i anar-ho alimentant. També, clar, feies referència en un article que és un tema bastant conflictiu. Sí. És a dir, que si tu no t'agrada entrar en conversa i no t'agrada frenar trolls també, és complicat, no?, els segons quins temes escrius. Sí, però de fet aquell, el primer va ser el pitjor. Després ja no he tingut problemes. Has anat a dir un exemple de tema que té moltes arestes. Exacte. I que és supercomplicat i a més hi ha la gent que en sap molt i gent que no en té ni idea. I, no? Però la veritat és que tu dius no tinc temps, però veig que tampoc no t'agrada. Tu creus que no cal? A mi no em cal. O sigui, jo si miro quin valor m'afegeix a publicar les xarxes, quin valor m'afegeix a LinkedIn, veig que em va millor dedicar temps a llegir un article més en profunditat o a fer alguna cosa més de qualitat, perquè si no, normalment, a vegades entro per mirar una cosa, m'hi he passat una hora i dic, ostres, no m'aporta tant valor com el que jo necessito. Creus que anem massa ràpid i que hem de tornar a recuperar el periodisme més lent, fet a foc lent i més, amb més essència? Jo crec que hi ha gent que és molt, molt àgil a l'hora de fer fils, que pensa ràpid, que contesta ràpid. Jo potser necessito, i potser és una cosa, una característica meva, no tothom és igual,
necessito doncs, pensar-me les coses, formar-me una opinió, i Twitter per mi és massa ràpid, llavors no m'hi sento còmoda, però jo crec que això és una característica meva i que hi ha persones doncs, que són molt àgils. Ho hem de prenar entre tots, no? Això tots ho necessitem. I que en qualsevol... Una mica. Bueno, i també vaig amb cura de que quan publico alguna cosa doncs tingui sentit, no vull tampoc... Vull que tingui certa qualitat. Quan s'escriu un article que ja estàs limitat amb 3.000 caràcters, és molt difícil que puguis cobrir-ho tot, doncs amb menys caràcters encara és més difícil. El que deia jo, no? O sigui, només compartir això, contingut de valor, que estigui treballat i això, doncs l'exemple de l'Ester, que segurament també hi ha molts de vosaltres. Bé, Frederic Guerrero Soler, és professor del Departament de Comunicació, expert en xarxes socials. El Frederic és molt actiu a Twitter, on és @guersoler. Si poses el seu nom i cognom compost a Google, et surt de seguida un recull d'articles acadèmics, he vist així, un, dos, tres, quatre, articles acadèmics, la fitxa de la UPF, el seu LinkedIn i un resum d'últims tuits que ha fet, és a dir, la teva última activitat. Amb un cop d'ull, els resultats ja te n'adones una mica de tot el que fa, ja només amb les cerques de Google, no? Fas pa, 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 i vull dir, et dones una idea molt general i molt adequada. No sé si aquesta també és la teva idea, Frederic, està buscat. Treballes la teva marca personal o és el resultat de la teva feina, d'anar alimentant el dia a dia les teves xarxes? Bé, et diria que no és buscat i em sorprèn particularment, no? Perquè... Jo sóc molt més un analista de les xarxes que no pas algú amb una vocació que tingui uns objectius clars dintre de les xarxes. No? Una miqueta estic més a prop de l'Ester que no pas del Josep Lluís i de l'Anna. No? Per estrany que sembli, a mi el que m'agrada és ensenyar als alumnes quines són les millors estratègies per estar presents a les xarxes, però no les aplico particularment. I m'intentaré explicar el per què. Com deies tu al principi, la presència a les xarxes, i això per la nostra audiència jo crec que ja ho deuen tenir clar, ha d'estar guiada per objectius. Llavors, dintre de la lògica de la marca personal, quan jo faig classes sobre això al grau de publicitat i relacions públiques o amb algun màster, sempre tendeixo a fer una introducció al que és no la marca ni la identitat, sinó la presentació del jo, la personalitat. No? Jo crec que és un factor fonamental. El primer que ens hem de plantejar és qui som a la xarxa. Aquest qui som a la xarxa ens porta a plantejar-nos com interpretem la situació a la xarxa. La xarxa és un espai virtual, però és un espai que ha de ser interpretat i interpretable. No? Llavors, jo crec que aquests dos components, qui som o volem ser, que ara n'hem dit marca, però podem dir identitat o podem dir personalitat, i com interpretem l'espai on som, són fonamentals de cara a dur a terme una activitat dintre de la xarxa. En aquest cas, jo diria que el Josep Lluís i l'Anna són exemples, diríem, paradigmàtics de bones pràctiques, no? I jo això és el que m'encarrego, diríem, de traslladar als meus estudiants, que els hi puc dir això és el que heu de fer o això és el que no heu de fer. Et deia que em sorprèn particularment, perquè no sé si la nostra audiència, els nostres companys o tu mateixa, això ho experimenteu, no? El meu currículum vital és molt més heterogeni que el dibuix que tu has fet del que surt de Google, val? Que tu atribueixes a una marca personal i, per tant, a un cert component de coherència, sí? Dintre de la meva lògica, l'activitat que he dut a terme al llarg de la meva vida, però jo sóc moltes coses, no? A la vegada sí que sóc un professor de comunicació, investigo xarxes socials, però he sigut a la meva vida físic, informàtic, traductor del rus, etcètera, etcètera, no? Per tant, és més la lògica de l'algoritme que no pas la meva pròpia lògica. No? I aquí traslladaria la qüestió que a mi m'agrada sempre plantejar quan algú s'està preguntant si ha de tenir presència a les xarxes o no. No? I és un concepte que jo normalment explico als estudiants, que és el col·lapse dels contextos. Tu et trobes en una situació on contextos molt diferents es troben en el mateix lloc i tu ho has de gestionar. Jo personalment, dic personalment perquè hi ha altres companys i companyes meus que no ho viuen així, és una gestió que em costa, és una gestió difícil, val? Perquè has de respondre a expectatives molt diferents en una situació concreta. I això et porta a haver d'escollir entre un control estricte d'allò que fas, per tant, com deia l'Ester, o tinc una opinió formada o no us penso dir res, val? O una interpretació de la xarxa social com un espai emancipador, de llibertat absoluta, en el sentit de que
jo expresso, no? Twitter et crida particularment a això, amb la pregunta que et feia o et fa, no? Però aquí ve la diríem entre cometes la professionalització, no? Que és el que jo trasllado en els alumnes. I fins i tot a l'existència, que aquí no s'ha posat sobre la taula, de dos perfils, diríem, amb objectius i funcions diferents, no? Un més per expressar allò que et ve al cap, posem per cas com a límit, no? I l'altre molt més professional, marca, identitat coherent, concreta, identitat, diríem, reconeixible. Clar, és que hem parlat molt del tema professional. De fet, us interpel·lo a tots els que esteu seguint aquesta xerrada a fer preguntes, eh? És a dir, que les podeu deixar en el chat i les traslladarem aquí als quatre convidats. Però parlàvem de la part laboral, no? Però un altre dels problemes de la marca personal és que es barreja el tema oci, entreteniment, perquè hem parlat com molt de Twitter, però hi ha Instagram, hi ha TikTok, hi ha gent que és molt activa o que... no sé, que li agrada mirar o compartir memes a Instagram de coses que li fan gràcia de l'actualitat, no? Llavors, clar, tot això també configura la teva marca personal. Surto de festa i he posat una story total, només dura 24 hores la story, però clar, això és marca personal. Tot això és marca personal. Per exemple, el Josep Lluís que riu, tu coses personals em poses a la xarxa? No, d'aquelles regles que tu deies, no, que he anat desenvolupant, una d'elles és intentar no posar. A vegades puc fer alguna referència si crec que pot ajudar a il·lustrar alguna idea, alguna reflexió que voldria fer, no? Però intento no posar coses personals, si em poso alguna és perquè se m'escapa normalment, i sobretot intento no posar coses personals d'altra gent, és a dir, que no involucro la vida, no poso fotos personals de gent, perquè no és l'ús que jo em faig, jo entenc que hi ha altra gent que fa altres usos, però això també, com bé deies Mariola, cadascú una mica doncs, decideix quin és el perfil que seguirà, i jo crec que el control que jo intento tenir, com deia també el Frederic, no? Que al final un ha de tenir una autorrestricció, una certa autorrestricció per no utilitzar allò, sobretot per dir el primer que se't passa pel cap. Jo crec que, però això en general en la vida, o sigui, jo crec que això Twitter no hauria de ser excepcional. En general, quan parlem, hauríem de dir les coses que volem dir, no el primer que se'ns passi pel cap, perquè el primer que se'm passa pel cap a mi a vegades són, moltes vegades, són tonteries, o sigui, i això no té valor afegit per la resta de la gent, no? Per tant, jo amb el tema personal sí que intento separar-ho. Hi ha un altre ús de Twitter, efectivament, hi ha molts usos de Twitter, no? Abans ho dèiem. És més, Twitter també és un aparador per gent famosa, per les celebritats, que no oblidem que és el que genera més tràfic, és a dir, que nosaltres podem estar parlant aquí de la divulgació de continguts, tots som acadèmics i utilitzem més o menys les xarxes o els mitjans per transmetre continguts més o menys acadèmics, ni que sigui en un nivell divulgatiu, però el gran tràfic de Twitter el generen els cantants, els actors, amb un missatge que pot ser bon dia, no? Bueno, però és curiós això, perquè jo que sempre cada dia parlo de xarxes socials i tal, i veus el volum, no? Jo sóc més d'apostar per la qualitat que no per la quantitat, eh? Però igualment els que aconsegueixen molts de seguidors a les xarxes socials moltes vegades estan recolzats per la televisió, o sigui, per als mitjans també més convencionals, no? Segurament tu notes en el moment que participes en una emissora o en una televisió, hi ha molta xarxa, però segurament notes que et venen més seguidors, no? És com... un contrasentit que a vegades parlem molt de xarxes i encara continua tenint molta importància la tele. L'Anna diu que sí, també és veritat, no? Un dia que intervens en una entrevista a la televisió i esclata les teves xarxes, no, Anna? Sí, exacto. De hecho, los picos de nuevos seguidores suelen ser en algunos eventos de esto, generalmente en televisión, sí. Tampoco es que salga mucho, ¿no? Pero las veces que he salido sí que es verdad que ha impactado. Pues muy sí. Mal que no surtis. No, ens deixa fatal, això ens deixa fatal, ja t'ho dic ara. No, i el tema personal, clar, vull dir, vosaltres teniu com molt controlada aquesta marca personal, però és un tema que, clar, en el futur, jo em recordo un dia que vaig fer una xerrada de parlava de la teva empremta digital en el futur, no? O sigui, la gent que ja va néixer tenint la seva presència a xarxes, o sigui, en el futur, el dia que va buscar feina, clar, això està totalment marcat, amb tot el que ha fet, les discoteques, els exnòvios i tot, o sigui, estarà tot allà barrejat. Jo no sé si, Frederic, tens alguna clau per poder ordenar això. Jo crec que les claus estan no només amb les pràctiques, perquè clar, haver d'aconsellar amb algú que té 14, 15, 16 anys
que d'exercir un control estricte sobre allò que posa quan les finalitats que pot tenir en aquell moment són molt diferents de les que tindrà 10 anys més tard, no? És molt difícil. Clar. Llavors, segurament el Josep Lluís, que té més coneixements de legislació, ens pot il·lustrar amb això, no? Però jo no faria cap més consell que no ser imprudent en allò que s'està posant a les xarxes. D'altra banda, criticaria moltíssim l'anàlisi que poden fer algunes empreses dels perfils, perquè precisament és aquella fugida del context, no? O sigui, el que algú va fer fa 10 anys té un impacte zero sobre la decisió que tu has de prendre sobre ell ara mateix. Val? Per tant, no només hem de incidir sobre la culpabilitat i la responsabilitat individual, sinó que hem de posar en qüestió les pràctiques d'alguns serveis d'aquest tipus. Hi ha gent que ha dimitit per un tuit que va fer fa molts anys. Això potser ara està fent un canvi, no? Però hi ha un moment, no? En el cas dels partits polítics, això ha passat. Jo és el que us deia abans, no? Dels contextos. Qualsevol missatge pot ser interpretat de manera polisèmica en funció de la circumstància en el que és llegit. Per tant, més enllà dels casos extrems, no? On com algú hagués dit fa 10 anys que simpatitzava amb un partit nazi, més enllà dels casos extrems hem de posar en dubte aquestes interpretacions i no sempre està d'acord amb que això porti, com t'he dit, a decisions que afecten a una realitat 10-15 anys posterior. Però igualment, prudència. Ens fan una pregunta. Ens pregunten sobre xarxes generalistes versus xarxes socials de recerca. Si les treballeu com tipus ResearchGate o Google Scholar, si us ho heu plantejat aparèixer també en aquest tipus de xarxes més específiques. Josep Lluís? Sí, són complementàries. No? Per mi compleixen funcions completament diferents. Hi ha moltes, no?, de xarxes de recerca. Jo he anat provant, no estic a totes, però sí que he anat provant diferents. I en general, les xarxes, com tot mitjà de comunicació, ha de servir per transmetre missatge. Llavors, clar, els acadèmics tenim interès, lògicament, qui digui que no menteix, tenim interès en transmetre un missatge. Alguns tenen interès només a transmetre missatge estrictament acadèmic, per tant, aquesta gent es queda només amb aquest tipus de xarxes, tipus les que has mencionat, ResearchGate o Acadèmia.edu, o n'hi ha moltes, no? I l'únic que afegeixen les altres xarxes és que et permet tenir un registre també més divulgatiu i adreçar-te a un públic més ampli. I en aquest sentit, jo sóc dels que pensa que hem de tenir la doble funció. Jo entenc que hi ha companys que no ho veuen així. En part, jo també he tingut més impacte als fils que jo publicava a Twitter, sobretot els d'aquest tipus jurídic, perquè molts col·legues meus, juristes, no volen sortir a les xarxes assumint aquest nivell una mica més pedagògic o més divulgatiu, i tenen el seu dret. Però jo ho concebo com part de la meva funció com a professor. És una extensió del que faig a la classe, és un terreny intermig entre el que faig a la classe i el que faig a la recerca. No? No arriba a ser recerca, evidentment, ni és un nivell acadèmic, perquè m'adreço a un públic, diguem, que no és especialista en aquell tema amb el que estic parlant, però per altra banda no m'estic concentrant només amb els estudiants de la classe, sinó que m'adreço a un públic més ampli. Jo crec que són complementàries i per mi són necessaris les dues dimensions. Així com l'Esther deia, no tinc temps, no? Clar, tot això que fas, en aquest cas a Twitter, i també altres xarxes, clar, requereix una constància. No sé si tens fins i tot un calendari de publicacions, dius, ho faré cada dimarts, però clar, són hores això. Són moltes hores i sempre, com ens passa a molts dels que estem a xarxes, ens en penedim després de les hores, quan contem les hores que hi hem passat. Són moltes hores, efectivament. Jo faig com un... això sí que és volgut, evidentment, i pretès. Ho faig com a part del que jo crec que és el meu deure. Si no, no ho faria perquè, a més, no és que em diverteixi especialment. Tinc altres coses que em divertirien molt més a la vida, diguem, que posar-me a fer un fil. Però sí, jo crec que tinc el deure de fer-ho i crec que faig un petit servei, ho intento almenys. I respecte a la calendarització, no ho tenia abans perquè jo feia fils, diguem, o bé de qüestions polítiques que llavors eren en resposta a la realitat que estava passant en aquell moment, o anàlisi de sentències. Potser això en un moment em va donar un perfil determinat dins de Twitter com un dels analistes. Espanya i Catalunya potser hi ha 10 o 15 tuitaires que analitzen sentències i que van sortint.
I llavors, clar, llavors escrius sobre la sentència que surt. Sí que allò era una mica de tirania, perquè sortia una sentència sobre qualsevol tema i hi havia gent que em deia, bueno, Josep Lluís Martí encara no ha publicat la seva opinió sobre la sentència. I més que escriure el fil, que també porta el seu temps, perquè ho has de fer bé, llegir la sentència, evidentment, també consumeix molt de temps. No? L'únic perfil amb el que sí m'he plantejat una mica de regularitat ha sigut amb el tema del coronavirus, que em va interessar des del principi, per diverses raons, i m'he plantejat un cop a la setmana, que normalment aprofito divendres a la nit per fer-ho, que no haig de matinar el dissabte, i llavors el divendres a la nit faig un fil de repàs setmanal, que no és especialment seguit tampoc, vull dir que, però, i tot i així ho porto fent des de fa un any, o sigui que m'he passat durant un any escrivint un fil setmanal, repassant les dades i explicant les novetats que jo havia vist en mitjans internacionals, novetats mèdiques, i fent una mica de síntesi. I jo sempre dic que les xarxes tothom és autodidacta, no? Vull dir que ningú ha fet res, es poden fer estudis, però vull dir que una mica estàs aprenent una i de cop en surt una altra i es tracta una mica de mirar com funciona, no? I si és fàcil de fer servir és que realment està ben feta, no? Si és complicada ja mal feta, no? Però no sé fins a quin punt vosaltres creieu que és important, o sigui, anar alimentant la xarxa per aconseguir aquesta marca personal, o com deia l'Anna, si tens una bona pàgina web i tens algunes intervencions les poses, clar, és que vosaltres perquè esteu ja a un nivell, però la gent que, per exemple, diu, va, entro al mercat, jo estic pensant en algú que acaba d'estudiar, diu, va, entro al mercat laboral, què faig? Potser ja hauria d'haver estat abans, no?, a xarxes, o, clar, de cop aparèixer a les xarxes és complicat, no? Què en penseu? Anna, ai, Esther. Jo el que veig és que molts estudiants, des de bastant aviat, almenys Economia i Empresa, ja et demanen amistat per LinkedIn i ja van cuidant aquest perfil. La veritat és que no em dedico a mirar què fan a Twitter o què fan a Instagram, però jo crec que tenen consciència els estudiants que entren. De fet, ja han nascut amb això i potser se'n crearan un de nou i vigilen. Jo tinc dos fills adolescents i t'asseguro que vigilen molt el que pengen a les xarxes i no els hi ha explicat ningú. I que miraran que, bueno, que quedin bé, que... Vull dir que potser tenen més cultura que nosaltres en aquest sentit. Mira, parlàvem això d'eines de divulgació científica i veig que la gent que ens segueix està interessada en saber quina és la més útil per fer divulgació científica de xarxes socials. Ens diuen això i ens pregunten també si cal estar actiu a totes les xarxes possibles i és recomanable. Frederic? Jo a la segona pregunta diria que no. No sé que vulguis, no?, desestabilitzar-te a nivell emocional i psicològic. No. Tenim objectius, o sigui, sempre hem d'anar a la base i al fonament de tot. No? Quin és l'objectiu que nosaltres perseguim i aleshores prendre una decisió. Vull fer un comentari al que has dit abans, de som autodidactes. Nosaltres ens cuidem, els nostres alumnes, d'ensenyar-los una part que no és tan autodidacta, que és la que nosaltres traiem de la recerca que es fa sobre xarxes socials, no? I aleshores sí que pots donar consignes i pots dir-los aquesta és una bona pràctica, aquesta no és una bona pràctica, tot i la dinàmica d'innovació sistemàtica que els que ens hi dediquem ens torna bojos. Sí. Llavors, jo crec que les que es fan anar a nivell científic són ResearchGate i Acadèmia, no? I cuidar una miqueta escolar, jo crec que també és molt important, no? No tenir-lo com una cosa descuidada, però no aniria massa més enllà, a nivell de recerca, i després qualsevol Instagram, per exemple, no està pensada per la divulgació científica, ho tenim clar. Twitter pot estar pensada per la divulgació científica, també pot ser una bona xarxa. Facebook, jo fa molt temps ja que és una xarxa que tinc oblidada, no sé la resta de vosaltres, però la tinc bastant oblidada. Jo diria això, Twitter és una bona xarxa per enllaçar a recerca que hagis fet i comentar-la i fins i tot fer una part divulgativa del que és purament científic i després les que són pròpiament de recerca. I ella parlava de LinkedIn, que sí que és veritat que a LinkedIn al mur s'acaben produint converses de valor, no? És a dir, que molts articles que jo, per exemple, me n'estic adonant últimament, que jo me n'ho dic per experiència, no? Dic, jo tinc un tema o un contingut que hem fet que jo crec que l'hem fet molt bé, que l'hem contrastat amb especialistes, realment el lloc on te'l valoren més és quan el poses a LinkedIn perquè
potser tens com també la teva bombolla més de gent especialitzada, no? No sé si vosaltres també ho heu notat això en el cas de, bueno, dic LinkedIn, però potser hi heu alguna altra xarxa, eh? Anna? Yo uso sobre todo LinkedIn y Twitter, también porque a la hora de divulgación científica sí que es verdad que Twitter tiene una edad media de usuarios más alta que Instagram, por ejemplo, ¿no? Lo que decía el Frederick, Instagram no es el medio realmente para divulgar eso. Y después Google Scholar también, porque además la mayor parte de las ocasiones se actualiza de manera automática, ya te aparecen tus publicaciones ahí, entonces es maravilloso porque ya no tengo yo que hacer nada en ese... Però tu penses que no s'ha d'estar tot a les xarxes, suposo. ¿Com? S'ha d'estar tot a les xarxes socials, en plan... No. No, tampoco. Por bienestar mental, sobre todo, creo que tampoco, porque se pierde mucho tiempo, es que es eso. Porque no solo es cuando tú publicas, sino después dar respuesta a las notificaciones que te llegan de esas publicaciones, leer lo que tus contactos y tu burbuja también publican. Entonces yo no lo veo tampoco necesario. Sí que es verdad que, por ejemplo, yo no utilizaba Instagram para nada y este año... por visibilízalas, pues sí, hemos tenido que abrir una cuenta de Instagram porque, bueno, pues que la mayor parte de los jóvenes están ahí. Entonces, es un concurso dedicado a colegios, intentábamos lanzarlo en Twitter y Facebook para llegar a los profesores, pero nos dimos cuenta que también podíamos llegar a los alumnos a través de Instagram. Es que es porno, perquè... Entonces, bueno, poco a poco, depende del objetivo... Pues, sí, jo dic, s'informen a cop de mem moltes vegades, no? Que s'informen a través d'Instagram, no? Sí, sí. O sigui, les notícies, les coses, les saben a través d'Instagram. Mm. Però clar, és una xarxa que tot es queda allà dins, que tampoc no pots fer difusió, no? Bé, crec que hi ha molt investigador que ens està seguint, perquè ens diuen una altra de les preguntes. El Metrics ara computa els impactes de xarxes socials dels articles de recerca. Com ho hem d'afrontar com a investigadors? Algú té una opinió sobre això? Bueno, clar, el tema és... Clar, de fet, hi ha moltes eines, no? Hi ha moltes eines d'aquest tipus que et diuen quina és la teva reputació digital, no? Però potser això és una conseqüència de la manera en què tu has fet les coses, no? Vull dir que, al fons, si digues... Jo crec que cal anar amb compte amb això, perquè les pròpies plataformes de divulgació científica com Acadèmia estan... millorant molt la manera de visibilitzar, no? Els paràmetres o els algoritmes que utilitzen per visibilitzar ara ranquegen els articles en funció del número de, no només ja del número de visites que tinguin, sinó de la qualitat, entre cometes, perquè no s'hauria de dir qualitat, però la qualitat de la persona que la visita i com mesura aquella qualitat en funció del número de visites que tingui aquella persona, llavors elaboren un algoritme més complex. Però cal anar molt en compte, perquè si pensem-ho en un exemple encara de les xarxes normals, de Twitter o de Facebook, així, tenir impacte és relativament senzill. És a dir, si un busca likes, si parteixes d'un gruix mínim de base de seguidors, aconseguir likes és relativament senzill. I a més sabem que tal com estan dissenyats els algoritmes, el que potencien és un tipus de missatge, no? Si tu ets groller o si has tingut una ocurrència, o... llavors allò circula molt ràpidament. No? Però clar, aquest no ha de ser l'objectiu, és el que deia el Frederic, o sigui, cadascú ha de plantejar-se quin és el seu objectiu i aconseguir likes no pot ser l'objectiu de ningú a la vida, no? Quin objectiu seria aquest? No? Doncs si això val per les xarxes en general, també val per la recerca. Tenir impacte, evidentment, que nosaltres hem de mesurar l'impacte de la nostra recerca perquè és una manera de comparar-nos entre els investigadors i ho hem de fer fins a cert punt, però aquest no pot ser l'objectiu. Evidentment, l'objectiu, jo crec, com a investigador hauria de ser tenir qualitat en la recerca. Jo abans deia, aquests fils que jo faig cada setmana tenen molt poc impacte. No sé per què els segueixo fent... però tenen poc impacte, o sigui, no els faig per l'impacte, això està clar, perquè tenen poc impacte relatiu. I amb els articles passa el mateix, jo miro Google Scholar el número de cites que tinc i no és una ordenació de la qualitat dels meus articles des del meu punt de vista, jo els ordenaria diferent. En general estic poc satisfet de tot el que faig científicament, però els puc ordenar de més dolent a menys dolent i no coincideix amb l'impacte que hagi tingut. Llavors, els investigadors a vegades estem sotmesos, això és una mica pervers, a pressions de comparar-nos entre nosaltres i ranquejar-nos i estem obligats a tenir una mica d'impacte, però igual que dèiem amb la xarxa, que l'objectiu no pot ser l'impacte pel fet de tenir impacte, no ha de ser tenir likes. No? I llavors, aquesta tendència de les plataformes de recerca a assimilar-se en aquest sentit a les xarxes socials, a generar likes,
Jo crec que això és negatiu. I, o sigui, estan copiant una mica la tendència dels influenciadors, vols dir, dels influenciadors en màrqueting, en publicitat. Clar, fer aquest paral·lelisme, que també de veritat, ara cada vegada més el màrqueting diu anem als nanoinfluencers, no anem a gent que tingui molta quantitat, sinó que tingui un públic segmentat. Tu dius, no tinc gaire impacte amb els meus fills o amb això que publiques, però potser respecte a què? Vull dir, clar, és que és molt relatiu això, no? Jo voldria fer un parell de comentaris en això que ha dit el Josep Lluís. Una, estic d'acord que hem de fugir de la tirania de les mètriques, val? I sobretot de les mètriques de la vanitat, eh? Allò de el bé que ens sentim si rebem més likes, com deies tu. D'altra banda, posaria en dubte la pròpia afirmació del Josep Lluís de que no tenen impacte, perquè des de comunicació l'impacte el mesurem d'una manera molt diferent que no té res a veure amb les mètriques. I no sé si t'hauràs trobat mai algú que t'ha comentat un post, no?, que ni tan sols el va repiular o agradar, però en canvi amb ell el va fer pensar sobre una cosa en concret. No, no ens trobem en moltes circumstàncies que ens ho facin aparèixer, però ens hi hem trobat. I l'última cosa, l'última reflexió, que aquí ja va més a un nivell institucional i no sé si els meus companys hi estaran d'acord o no, és una feina molt dura i individual per un impacte que transcendeix el del propi individu. No? Llavors jo crec que en el futur, i aquí faig una aposta, les organitzacions gestionaran d'una manera molt diferent tota aquesta tasca, perquè crec que no només ens ho mereixem, sinó que ho necessitem. Hem de prendre el control, com a ciutadans també, no? Perquè un cop en sabem. Ja per tancar, perquè estem una mica fora de temps, però hi ha una pregunta interessant també. Diu, per què no pensar en la divulgació i la transferència de coneixement amb altres xarxes, com posen l'exemple de TikTok, adaptant el llenguatge, per exemple, no? Per fer divulgació a través de TikTok. No sé què en penseu, us ho heu plantejat això? Anna, tu t'has plantejat això? Bueno, lo he pensado cuando salió todo este el boom de TikTok, pero yo dije, yo ya no me da para más, ¿no? De momento vamos a quedarnos en las que estoy y ya está. Pero claro, también lo pensaba de Instagram y luego al final pues no me ha quedado otro remedio que meterme. Entonces, no lo sé, lo dejo pendiente. De momento no me quiero meter por eso, por el tiempo que conlleva y porque además creo que cada red social demanda un lenguaje distinto. Entonces ya no es tanto reutilizar de unas para otras, porque sí es verdad que algunas redes sociales publicas en una e incluso puedes tenerla enlazada a otra, ¿no? y la misma publicación te aparece en dos redes sociales o en tres al momento y bueno, ahorras tiempo. Pero creo que no hay que hacerlo de esa manera tan sistemática, sino pensar cuál es el público que está detrás de esa red social, quién te está escuchando, quién te está leyendo. Y en función de eso diseñarla de una manera o de otra. Y bueno, TikTok de momento no entra en mis planes. Mira, acabem amb una pregunta que us faré i em dieu cada un sí o no. Us heu plantejat contractar algú que us porti la vostra marca personal, Frederic? No. Esther? No. Josep Lluís? No. Anna? Que ara serà una feina que haurem de fer nosaltres, no? Que també és una feinada, perquè algunes coses que han dit, fer la marca personal, són hores, però que crec que en podem treure rendiment, però sense obsessionar-nos. Bé, doncs moltíssimes gràcies a tots per la participació, per seguir, i esperem que hagi estat una conversa, això, de valor també. Gràcies.